dies els nostres fills estan igual d'espantats i preocupats que nosaltres. Senten tots els comentaris, veuen les notícies i noten la nostra ansietat. Mai hem viscut res així i la idea de no tenir col·le i d'estar de vacances s'ha convertit en la realitat d'estar atrapats a casa sense poder veure els seus amics. Segons passin els dies, podreu notar un augment en els problemes de comportament. Pot ser ansietat, empipament o ràbia al fet de no poder fer les coses normals. Veureu més enrabiades i comportaments negatius. Això és normal i esperat en aquests temps excepcionals. El que necessiten els nostres fills ara mateix és sentir-se abrigallats i volguts. Això significa que heu de donar-los molt afecte. Podeu jugar, pintar, fer exercici, veure pel·lícules, fer visites virtuals a museus. Comenceu junts a llegir un llibre o simplement arrauliu-vos sota les mantes i no feu res. No us preocupeu que es quedin enrere en el col·le. No discutiu amb els vostres fills perquè no volen fer els deures de mates. No els crideu per no voler seguir l'horari. Quan acabi aquesta situació, la salut mental dels nostres fills serà molt més important que les seves capacitats acadèmiques i com s'han sentit durant aquest període es quedarà en ells molt més temps que els seus assoliments acadèmics. Mantingueu això en ment cada moment de cada dia. Hola, famílies. M'instal·lo a les vostres cases pel fet de fer-vos arribar una proposta, jo crec, una miqueta diferent al que heu anat rebent fins ara. Hem tingut, durant aquesta setmana que portem de confinament, on crec que, a més, ens hem de felicitar tots, perquè majoritàriament tots ho hem fet molt bé, amb molt bona predisposició. I hem tingut tota una llada de propostes, d'activitats físiques, d'activitats manuals, per nosaltres, pels nostres fills i filles. És genial, la veritat és que és impressionant la imaginació que té tothom. Bueno, el que venim a plantejar-vos és quelcom complementari a tot això que esteu rebent. Volem immiscuir-nos a les vostres cases pel fet de presentar-vos el que nosaltres en diem un treball cap a la química de la felicitat. Segurament és una cosa del que no heu sentit parlar, igual alguns o algunes de vosaltres sí. Naturalment, el nostre cos és generador d'endorfines, de dopamina, d'oxitocina i de serotonina, que són components químics, són hormones que generem naturalment i que ajuden a tenir un nivell de felicitat alt i un nivell d'harmonia i un nivell d'alegria elevat. Totes aquestes coses les necessitarem per aquestes setmanes que ens venen, setmanes en les que estarem a casa, hem d'estar a casa, ens hem de quedar a casa per tal de combatre el coronavirus. Això és cosa de tots i totes. I hem de quedar-nos a casa buscant sortir de tot plegat, que ens en sortirem, més forts, havent après alguna cosa de tot això, tant des del punt de vista individual com des del punt de vista familiar. Hem de sortir enfortits com a persones i com a famílies. Per tant, aquest és el capítol 0 de tota una sèrie de capítols, tota una sèrie d'episodis on els meus fills, bàsicament, que seran els protagonistes d'aquests episodis, conjuntament amb la seva mare, amb la Raquel, us anirem explicant idees imaginatives i pràctiques per generar tota aquesta química que ens serà necessària, com us deia abans, per encarar tots aquests dies doncs, amb èxit. Per tant, ànims, molta força i, sobretot, recordeu, quedeu-vos a casa. Us presento el Marc, el meu fill. Ell serà un dels protes d'aquesta sèrie, conjuntament amb el seu germà Gabriel i amb la seva mare, la Raquel. Ens ajudarà a mostrar-vos de què parlem quan parlem de química de felicitat i totes les activitats i tots els exercicis per ajudar-nos a aconseguir-la. Doncs sí? Sí, jo els ajudaré com a protagonista. També, pues, depèn de quin dels capítols, també podré fer de càmera, perquè hi haurà alguns on suposo que no en tots moments sortiré. I, bueno, jo seré el protagonista
junt amb el Gabriel i amb la Raquel, i també seré el camarada. Ens ha ajudat aquesta setmana que portem la química de la felicitat a passar-nos-ho millor i estar més contents, estar més feliços? Sí, ens ha ajudat molt a conviure millor. Molt bé, gràcies Marc. A tu, adeu. Aquí tenim el meu fill Gabriel, el meu fill gran, 17 anys. Gran, molt gran, com podeu comprovar. En aquesta setmana que portem, al principi de la setmana et vam explicar què era això de la química de la felicitat. Tu ho sabies? No tenia ni idea d'això. Ha sigut un descobriment bestial i m'encanta. Me'n recordo quan t'ho vam explicar, que et vam dir que hi havia l'oxitocina, la dopamina, les endorfines i la serotonina, tu primer ens vas dir, això sembla droga. Sí. Bueno, ja et vam explicar que això ho segregàvem naturalment, ho segregava naturalment el nostre cos. De tot això que hem treballat, què és el que més t'ha agradat? La dopamina. És, sí, un altre descobriment. I se'm dona molt bé, sobretot. De fet, al Gabriel a casa li diem el rei de la dopamina, perquè té molt a veure amb l'exercici físic i el Gabriel és una persona molt, molt, molt d'activitat física. Doncs el Gabriel serà un dels protes dels capítols que anireu veient. Per tant, suposo que formarà part de la vida de tots vosaltres a partir d'ara. Gràcies, Gabriel. Gràcies. Finalment, us vull presentar a la Raquel, que també ens acompanyarà en tots aquests capítols. La Raquel, a més de ser la mare del Gabriel i del Marc, de fet ella és la que en sap de tot això que jo us he explicat. Ella és psicòloga, és experta en neurociència. Què han d'esperar les persones, les famílies que ens vegin, què han d'esperar de tot plegat? La nostra intenció és que tot el coneixement serveixi per aplicar-ho i per fer-nos més feliços, si no, no té massa sentit. Aquests dies que estarem confinats, que ja estem confinats de fet, sembla que tinguem poques possibilitats per ser feliços o fer coses que ens donin felicitat, no? La idea és poder practicar i viure que la felicitat ve de dintre. I no només ve de dintre, sinó que a més la podem fabricar nosaltres també, fins i tot dintre d'aquestes circumstàncies d'estar tancats a casa. Llavors el que intentarem serà posar exemples, explicar una mica com funciona tot això i com funciona dintre d'aquest supercos que tenim per intentar practicar i tenir això, eines que ens ajudin a estar molt més feliços dintre del confinament o de la situació de casa que tenim. Molt bé. Jo li vaig demanar a Raquel que en el capítol 1, perquè és el capítol 0, per presentar-nos, que en el capítol 1 ens pogués explicar d'una manera el més clara possible i el més planera possible què era això de la química de la felicitat, què era la dopamina, què eren les endorfines, l'oxitocina i què era la serotonina. I el que li vaig demanar és que fes una explicació pels pares i mares, però que alhora pogués fer també una explicació pels nens i nenes, pels fills, una miqueta a l'alçada del seu coneixement, doncs per facilitar-vos també a vosaltres, pares i mares, el que els vostres fills entenguin tot plegat. La idea serà aquesta, poder traduir tot aquest coneixement que té la ciència, poder-lo traduir de manera el més planera possible, tant als adults com per fer-lo més proper per als nens, pels menuts, no?, que també estan a casa i que sembla que no, però aquestes coses les capten i sobretot són molt receptius perquè se senten millor. O sigui, el bo d'això és que no és una cosa que és un coneixement intel·lectual, una idea amb la que estem o no estem d'acord, sinó que el que intentem, la proposta és proveu, feu aquest tipus d'exercici també i ja ens direu com us sentiu. Molt bé, Raquel. A mi em veureu molt poc més per explicar-vos tot això. Ja veieu clar que la Raquel és la que en sap i és ella la que us ho explicarà. I el que a mi em veureu més serà acompanyant els meus fills amb aquests exercicis pràctics i, per altra banda, doncs, encara que em veieu, estaré darrere la càmera mostrant i intentant gravar
el millor possible tot plegat. Per tant, gràcies, Raquel, i anem veient per aquí en tots aquests capítols. Ens anem veient per aquí. Gràcies.